10 propostes per fer efectiva una energia pública i sostenible a Catalunya. 1. La llei de transició energètica. Cal tramitar definitivament la llei perquè Catalunya pugui planificar el seu model energètic. 2. El Pla Territorial Sectorial per al desenvolupament de les energies renovables. Aquesta eina, que és imprescindible per una implantació socialment i territorialment justa de les energies renovables, encara no s'ha aprovat i, tot i que és imperatiu accelerar la implementació de renovables a Catalunya, s'ha de fer prioritzant de manera més efectiva els espais alterats i els edificis públics. 3. L'energètica. És l'empresa pública que es dedica a produir i a subministrar energia renovable a la Generalitat. Ha de ser capaç d'aportar el component social, distributiu i democràtic que en el sector privat sovint no es prioritza. 4. La presa de decisions participativa. La ciutadania hem de tenir un paper vinculant en el sistema energètic. Els espais de participació que hem tingut fins ara s'han limitat a recollir opinions i traspassar informació. Creiem que cal anar molt més enllà, esdevinguin llocs on es prenguin decisions i s'assumeixin compromisos reals. 5. La titularitat pública de la xarxa de distribució. La distribució està en mans d'unes poques empreses que actuen d'oligopoli. La manca de competència i control públics provoca que hi hagi manca de manteniment i inversions ineficients. Cal treballar per la titularitat pública de la xarxa de distribució.